Avui divendres estem a Rosh Chodesh Sivan i també estem a la Sefirà 45 de l'Omer. La Sefirà 45 de l'Omer, que fa referència a Tiferet Shebe Malhut, la bellesa del regnat. I la bellesa del regnat es va manifestar per primera vegada amb Adam Arishon, i Adam és gemàtria justament 45. I es va tornar a reflectir de manera patent a Matan Torah. Matan Torah és el mes de Sivan, el 6 de Sivan. Aleshores, Matan Torah es manifesta que tenim que Déu és el rei. Déu és el rei, ho podem resumir amb les sigles Hashem Melech. Hashem Melech vol dir que quan nosaltres coronem a Hashem com el rei, tenim control sobre el nostre intel·lecte, sobre les nostres emocions i també sobre les nostres necessitats bàsiques. Aleshores, Hashem Melech i nosaltres som els reis de les nostres vides. Shabbat Shalom.